Digital Hits FM, la ràdio multiplataforma de Catalunya. Digital Hits FM, la suma d'esforços del grup Mola i el grup Digital Hits. Digital Hits és música, informació i entreteniment. La música es mou amb tu. Propers amb la música actual i nostàlgics amb els clàssics que han fet història. Et donarem més que entreteniment, oci, tendències, entrevistes i esdeveniments. La fórmula apta al 100% pel teu dia a dia. Entra a www.digitalhitsfm.cat i gaudeix de les nostres primeres emissions. Als Pirineus, al 93.5 FM. A Barcelona i Tarragona, a través del canal de ràdio de la TDT i amb les nostres aplicacions per a telèfons mòbils. Digital Hits FM. La música es mou amb tu.